Hola, alumnes de Matemàtiques Aplicades de segon de batxillerat. Comença el lliurament 4 i comença també el bloc de contingut d'anàlisi, és a dir, de funcions. En aquest lliurament estudiarem tres conceptes, el de límit, el de continuïtat i el de derivació. Els dos primers ja els vareu veure l'any passat, així que ara es tracta de també saber calcular límits i saber estudiar la continuïtat d'una funció a partir de la definició, però a més d'entendre què estàu fent, no de fer les coses de forma automàtica i ja està. Més que res perquè el que ve a continuació d'aquest lliurament és la representació gràfica de funcions i tot el que estudieu en aquest tema, després haureu de saber traslladar a uns eixos de coordenades. Per tant, s'ha d'entendre. Recordeu que de l'any passat disposeu del programa GeoGebra. Tot el que faceu de forma analítica ara, sense que ho digui l'enunciat, pel vostre compte, ho podeu representar gràficament amb aquesta aplicació i veureu si el que heu interpretat damunt del paper es correspon amb el que teniu a la pantalla de l'ordinador. Veureu que a la situació d'aprenentatge haureu de respondre les preguntes que us facin, en alguns casos de forma intuïtiva, precisament per entendre el que estàu fent, i en altres casos de forma formal, és a dir, aplicant un algoritme, una regla. Per exemple, en aquest primer límit puntual, quan x tendeix a 1, el que haureu de fer, en primer lloc, és calcular-ho de forma intuïtiva, agafant valors de x propers per la dreta i per l'esquerra, és a dir, agafar, per exemple, 1,1, 1,01, 1,001, valors de 1 que s'acosten a 1 per la dreta, i també 0,9, 0,99, 0,999, és a dir, valors que s'acosten a 1 per l'esquerra, i substituir-los en aquesta funció amb ajuda de la calculadora i veure quin és el resultat. Si, per exemple, m'ho invent, el resultat fos 3,9, 3,99, 3,999, sabeu clarament que la tendència és que va cap a 4, és a dir, la resposta seria que el límit va al 4. Però també en aquest segon apartat, dins la mateixa pregunta, vos demanen de resoldre el límit utilitzant el procediment explicat al llibre, és a dir, substituint la x per 1 i observar què passa. En general, el que passa és que surt una indeterminació, és a dir, una resposta o una solució que de moment no permet concloure què val el límit, i després, aplicant una sèrie de regles, sí que condueix cap a la resposta final del límit. El mateix passa, per exemple, amb el creixement d'una certa funció. Es pot calcular la taxa de variació mitjana, que és una aproximació del creixement entre dos punts, i també la derivada. Però la derivada es pot calcular utilitzant la definició, que és un límit, és a dir, anant fins al fons del concepte de derivada, i també utilitzant les regles de derivació, que tornem una altra vegada als algoritmes. Això ho haureu de fer a la segona microtasca, als exercicis 3, 4 i 5. En els exercicis 3 i 4 s'ha de fer amb un mateix problema, amb un enunciat que fa referència als beneficis d'una empresa. Ja us dic, en cap moment es demana representar gràficament la funció de l'enunciat, però si teniu davant el gràfic podeu interpretar i comprovar si les taxes de variació mitjana demanades i el creixement instantani que vos demana a la pregunta 4 són correctes i coincideixen amb el que diu el gràfic. Amb els exercicis que teniu al llibre, com sempre amb el solucionari i en la pregunta 5 de la microtasca, de la situació d'aprenentatge, practicareu el càlcul de funcions derivades amb la regla de la cadena i amb la taula de derivades immediates que teniu al llibre. En aquest apartat trobareu també un vídeo d'elaboració pròpia en la qual se vos explica una manera esquemàtica d'aplicar la regla de la cadena. En els casos de dues funcions compostes no hi ha molta dificultat, però, per exemple, si hi ha tres funcions
sí que ja és un poquet més complicada trobar, no és que sigui complicat, un poquet més llarg, i s'ha de tenir les idees molt clares, per trobar la funció derivada corresponent. Bé, aquesta és la feina que tenim per aquest lliurament. Com sempre, vos desig molts ànims i ja sabeu que podeu demanar-me tots els dubtes i fer-me totes les consultes que vulgueu.